Jo faig conferències en relació a com es munta una empresa, quines són les obligacions, etc. Una de les qüestions que jo crec que és molt important és que cada persona que munti una empresa s'ha de plantejar qüestions molt importants, com per exemple és el risc que corre amb la seva responsabilitat davant de qualsevol organisme oficial, inclús de la pròpia família, etc. És a dir, si jo vull muntar una empresa, jo tinc que saber exactament quin és el risc que estic corrent. L'altra qüestió que és molt important és quina és, d'alguna forma, la manera o la forma jurídica en la qual m'hi haig d'enquadrar. Aquí s'ha d'estudiar molt bé quin és el sistema que li convé més a través, inclús pensant en la responsabilitat, i també, diguem-ne, amb el que li convé al propi empresari a l'hora de fer-ho. I després també, diguem-ne, entrar dintre del sistema fiscal per veure què és el que et convé més. Això serien les qüestions més importants que jo considero. Evidentment, això, una persona que vulgui entrar a formar part o muntar una empresa, difícilment ho sabrà. Llavors jo el que l'aconsello és que vagi amb una assessoria especialitzada en el món de l'empresa i que li expliquin exactament què és el que ha de fer, diguem-ne, o què és el que li convé més.